sabent que creix la cronicitat de malalties vinculades a demències senils, no? Vinculades a l'envelliment, hem incorporat un nou dispositiu, el MIMAL, que el que fa és garantir la geolocalització durant 24 hores de les persones. Si davant d'un moment doncs, es desorienten, es perden, no? I en una ciutat com Barcelona, no? que a vegades doncs, pot ser apabullant per una persona gran, aquest dispositiu per a persones que plantegen aquesta sintomatologia de possibles desorientacions permet localitzar 24 hores en qualsevol moment doncs, si una persona es perd a la ciutat. El funcionament d'uns dels serveis més valuosos a la ciutat de Barcelona, el servei de teleassistència, forma part del conjunt de mesures per acompanyar a les persones grans, per combatre també la solitud i tenir cura de les persones grans i especialment les que viuen soles.